Sé que pareix una cosa que no passaria mai, però he tornat després d'un any i mig i no podia tornar de la millor manera perquè estem en un dels llocs més emblemàtics de Catalunya. He tornat amb més ganes que mai i este serà un vídeo de represa de contingut al meu canal de YouTube perquè, bueno, no sé si ho sabeu, però jo he estat activa per Twitter, per Instagram, per TikTok, per Tinder... És broma. I a més compte en un fotògraf, bueno, en un càmera molt bo, que m'ajudarà a fer este videoblog. Consistirà en respondre preguntes que vaig deixar pel meu Instagram i la meva tornada serà més que benvinguda. He vingut al Museu Nacional d'Art de Catalunya, no em puc cridar molt, i anem a visitar totes les àrees. Hem pagat l'entrada, que són 2 dies, perquè no dona temps a veure tot. I em fa moltíssima il·lusió perquè jo tot això ho he estudiat i sé de què va un poc el tema, i veure coses i adonar-te en què saps és el millor coneixement que pots tindre. La situació actual és que estem ara en la zona d'art modern, duem 2 hores de museu. De fet, l'entrada són per a 2 dies, perquè diuen que en un dia no es pot veure tot. Són les 2, no he parat i crec que toca anar a menjar. Estem anant ara una miqueta de compres perquè hem tingut un incident en casa. Són les 7 de la vesprada, teníem previst eixir a les 5 i anem a consumir una miqueta perquè de vegades toca. I... no res més. Estem de celebració. De què? No se sap. Comencem les preguntes que em vau fer. Això ho tallaràs, Home, clar. Val, primera pregunta. Quantes parelles has tingut des que vas gravar l'últim vlog? L'últim vlog el vaig gravar en 2021, a l'estiu del 2021, i no he tingut cap parella des d'eixa època. Encara! Ara no he tingut cap parella, que tampoc he tingut molts lios ni res, perquè l'any passat va ser un any realment dur, perquè començava les anticonceptives, en la universitat tenia més feina que en la vida, també tenia com moltes coses d'influencer, que és el que soc, i baixava molt a València, i sí que és que tenia relacions, però no vaig acabar de dir cap relació. Volem saber com està el teu coret ara mateixa, si estàs enamorada... La veritat és que estic molt a gust. Jo sempre he fet com contingut criticant els homes, no deixaré de fer-ho, perquè crec que és un contingut que s'ha de fer. Des d'aquest estiu a Xina ha aparegut una persona molt important de la meva vida, m'ha remogut el coret i podríem dir que sí que estic un poc enamorada. És un moment superxulo el que estic vivint ara perquè no l'havia viscut mai abans i per això ja no critique tant els homes i no critique que em prenguin el cor. Com van els estudis? Com va el màster famós que critiques tant? Bueno, tu mateixa m'ho acabes de dir, no és una pregunta objectiva, perquè ja saps que critique el màster. És un màster, perquè no ho sàpiga, estic fent el màster d'educació i després d'haver fet filologia catalana, és un màster que l'has de fer si vols en algun moment de la teva vida entrar en el món de l'educació i de donar classes, de ser professora, funcionària. Llavors, l'únic que puc dir respecte al màster és que no el recomane des de la meva sinceritat, perquè l'únic que recomane que estaven enfocats en les pràctiques, crec que és de les coses que m'hi serveixen el màster. Sí que hi ha assignatures que serveixen i hi ha continguts que serveixen molt, però crec que per una altra banda els continguts que més regnen o els continguts que més dificulten l'aprenentatge són continguts buits i que no ens ensenyen gaire coses a qualsevol persona que estigui fent qualsevol especialitat. Següent pregunta. Com et veus en un futur d'ací, diguem, 3-5 anys? Et veus en Barcelona, en València? A mi la veritat és que m'agradaria
formar vida i reproduir-me en el millor barri del món, que és el barri de Russafa. Sí que s'ha quedat 5 anys em veig en Russafa, però no descarto no estar en València, sinó que d'aquí 5 anys en tindré 27 i pot ser en la ciutat en què vivim no m'he acomodat encara com les persones fa 20 anys. És que no tinc ni idea. El que sí que és cert és que d'aquí 5 anys no tindré fills, això ho tinc superclar, i tindré un treball i seré estable i independentment econòmica. M'agradaria molt ja tindre la meva hipoteca d'aquí 5 anys. Bé, i ara compta quins han estat els últims regals que t'han fet. Un anell. Quin regal que em van fer va ser molt bonic perquè va ser el meu xic preferit, que va fer una caixeta perquè jo me n'anava a Barcelona, perquè ell no viu en Barcelona. Va fer una caixeta estava en la regla, aleshores també em va comprar com molts dolços, coses per a la skincare, o sigui, va en el clau. Després em va posar com uns vales de val per anar a veure't, val per a fer un viatge, val no sé què, que és un regal que encara tinc ahí guardat i que de vegades quan li vull fer xantatge emocional li dic, l'utilitze. I va ser el regal més original que m'han regalat. Bueno, hem hagut... No parleu perquè és el meu blog. Jo no soc tan antipàtica, no. Hem hagut de repetir la gravació en un altre lloc, en el pati de ma casa, perquè hi ha hagut problemes tècnics. El que m'he comprat avui, m'he comprat els labials perquè realment això sí que ho necessitava. Mireu com tinc els llavis. Estic molt malament recordant. He comprat unes ulleres de sol que com no en tinc, super xics. I super bona, no? I finalment m'he comprat un jerseyet perquè m'agradava i perquè no tinc jerseyets tampoc d'entretemps de quan vaig a classe, estar en una aula que fa calor, no vaig anar jo en la jaqueta. Super mono també. Sí. Buah, sí, estic pareixent superpija ara mateix. Sí, la Paris Hilton. Xics, vos he de confessar una cosa, per això estic aixina. M'he emborratxat. M'he donat una copa de vi i m'ha pujat. I això han sigut els problemes tècnics per quals hem hagut de parar el vídeo perquè jo estava volando en l'espacio. I fins a el dia d'avui, demà és l'últim dia del vlog i esperem que demà pugueu estrenar aquestes ulleres, el tercellet i em veureu super xic. Avui és diumenge, estem en el Museu de Disseny de Barcelona i estem fent-se el vermut perquè hem vingut tard, tenim unes invitacions i hem vingut tard i ens han dit podeu guardar les invitacions, en mitja hora el museu és gratuït. Llavors estem esperant que siga gratuït per a no malbaratar les invitacions. Este cap de setmana ha sigut com superculturera perquè hem anat a 2 museus, a una exposició d'art, hem fet un també de turista per la ciutat, llibreries, però vos dono que la meva vida en part no és així. No us penseu que ara vaig que soc una snob, perquè és que en absolut. Les preguntes que t'han fet, hi ha una que diu que quin grup de música creus que perd en directe? Realment fa molt que no vaig a un concert. L'última vegada que vam anar a un concert va ser en tu. I era de l'AMI i em va agradar molt. És que no crec que tinga la suficient capacitat musical o entenga massa de música com per a saber quin grup perd en directe. Jo, a tots els concerts que he anat de grups que m'han agradat, he estat super contenta. No he anat de cap concert que m'hagi decebut. A quin grup aniries ara mateix a veure? Grup, cantant? A Julieta. Tu? A trigar flaues. A trigar flaues. Esta sala em recorda molt a Manel, al grup de música, perquè està tota plena de cadires, de qualsevol disseny i és preciós. Vale, xics, anem a provar esta bomba. Bon dia, ja estem a dilluns. Estic contenta perquè ja ha acabat el vídeo i no tinc res més a dir-vos. Necessitava fer com un tancament del vídeo, perquè els vídeos sempre s'han de tancar bé i no el vaig tancar ahir, no me'n vaig recordar. Però bueno, comencem una nova rutina, una nova setmana
soles. Que fort, xics, com estic. Qui m'ha vist i qui m'està mirant ara i sap com estic jo i quin era l'amor, relació amb l'amor. Ja està, fins així el vídeo. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu gaudit de la meva tornada i ens veiem d'ací poquet en un altre vídeo. Un petonet i a gaudir de la vida i de l'amor. És molt difícil ser Gala Martí de vegades.